Vaig acabar el desembre llegint uns llibres que, a part de que em van agradar molt, que em van agradar molt, em van deixar una sensació com de bon rotllo, com de que totes les coses surten bé. Després, mirant, me n'he adonat que sóc bastant propensa a llegir aquest tipus de llibres, a triar aquest tipus d'històries amables, que no facin patir gaire. Així que, amb el bon record que tenia de les lectures del mes de desembre, he decidit fer-vos una petita tria de llibres de bon rotllo. Vinga, comencem! El primer llibre que em va venir a la ment quan em vaig posar a pensar en llibres de bon rotllo és un llibre que vaig llegir fa molt de temps, que fa poc he refrescat veient la peli, i és La societat literària i de pastís de pera de patata de Guernsey. Aquesta novel·la ens trasllada a Londres de mitjans del segle XX, on una periodista, la Juliet, està buscant un tema per escriure la seva columna. Mitjançant unes cartes arriba a posar-se en contacte amb una persona que viu en una illa i que li parla d'una curiosa societat literària que es reuneix periòdicament per parlar de llibres. La Juliet, atreta per la història que li explica aquesta persona sobre aquesta societat, decideix viatjar a l'illa de Guernsey i a partir d'aquí sorgeix tota l'aventura de la novel·la. És una història entranyable, és una història que intenta commoure en alguns aspectes, però no és un dramón. Aleshores, la seva lectura és com molt amable, és molt fàcil, passa molt ràpid, és una novel·la que no és gaire gruixuda i, a part, hi ha moltes cartes i, per tant, és de lectura molt, molt ràpida. I tenia molt bon record d'aquesta novel·la i ara fa poc, quan vaig veure la pel·li, doncs vaig confirmar que és una història molt de bon rotllo. Ara us porto una novel·la que es podria dir que és una novel·la juvenil, tot i que jo crec que és una novel·la per totes les edats. Va ser la meva primera lectura del 2021 i em va agradar moltíssim. És El jardí secret de la Frances Hodgson Burnett. Ja us dic que en un principi és una història d'una noia jove que està pensada per un públic juvenil, però que té moltes lectures. Jo la vaig trobar molt xula. La protagonista és la Mary, que és una nena de 9 o 10 anys, bastant insuportable, que acaba de perdre els seus pares a l'Índia. I aleshores es troba que la porten de tornada a Anglaterra per anar a viure a casa d'un oncle que no és que es mori de ganes de tenir-la amb ell. A partir d'aquí, aquesta casa té un jardí molt intrigant per la Mary i explica una mica doncs, com la descoberta d'aquest jardí farà que la Mary també creixi com a persona. És una història sobre l'amistat, és una història sobre l'amor i també sobre l'empatia cap als altres, cap als que són diferents. I crec, ja us dic, sí que potser és una novel·la juvenil, però jo trobo que té moltes lectures a mesura que et vas fent gran i que fins i tot suporta prou bé la relectura, si t'hi poses. Em va agradar molt l'estil amb què Frances Hodgson Burnett explica aquesta història, en la que no t'ho dona tot fet d'entrada i et va donant petites pistes de què és el que pot estar passant. És un estil que entra molt bé, que està molt ben explicat i fins i tot on fa servir molt bé el punt de vista de l'Amèrica, al cap i a la fi doncs, només té 9 anys i no entén totes les coses que passen per també a tu donar-te una mica la sensació de com de perduda pot arribar a estar una criatura que no entén encara el món si perd els seus pares, que en un principi són la seva referència amb el món adult. Una altra novel·la que recordo, amb la que recordo haver-m'ho passat molt bé, el que sí que us he de ser sincera és que no recordo gaire el seu argument, però sí que recordo la bona sensació que em va deixar, és La hija de Robert Post, de Stella Gibbon. La filla de Robert Post, pel que recordo, és la història d'una noia que ha rebut una molt bona educació, d'una família benestant, que es queda orfa i acaba vivint amb uns parents doncs que no poden ser més diferents amb ella, en un poble que no pot ser més diferent a l'ambient
en el que ella s'ha criat. A partir d'aquí, això no deixa de ser una desfilada de personatges estranys i peculiars i les interrelacions que es van fent entre ells, no? I els malentesos que sorgeixen de dues persones que tenen dues realitats completament diferents. És una obra molt divertida i a més és en aquesta línia de les obres una mica que parlen d'un poble i per tant parlen de tot un grup de personatges que van conformant una mica el tapís de la història sense que hi hagi un argument molt clar o sense que hi hagi una línia argumental de fets que es van esdevenint un darrere de l'altre, sinó que tot passa una mica alhora, no? I el que passa que la relació que es crea entre la Flora, que és la protagonista, i el món que l'envolta, doncs és molt curiosa i molt divertida. Una altra novel·la de la que crec que ja us he parlat en alguna ocasió, però que crec que encaixa perfectament en aquest grup de novel·les de bon rotllo, és El major Pettigrew s'enamora, de la Helen Simon. Aquesta novel·la ens explica la història d'un exmilitar retirat ja gran que viu en un poble rural anglès molt conservador i coneix, fa amistat amb la dona que porta la botiga de queviures del poble. Ella és una dona pakistaní i aleshores doncs, comencen a parlar i es fan amics, veuen que tenen coses en comú i es fan amics. Aquesta relació dona peu a que la gent xafardegi molt al poble. I aleshores, doncs, aquest com viuen ells dos, aquesta amistat, sense fer gaire cas de el que estan generant, de tot el moviment que estan generant en el poble, és molt divertit. Tot es complica en el moment en el que aquesta relació que manté el major Pettigrew amb aquesta dona arriba al coneixement del fill del militar, que és un executiu a la City londinenca, i aleshores aquest noi es preocupa moltíssim i va cap al poble per intentar salvar el seu pare de les mans d'aquesta dona. Al final, tot plegat s'acaba embolicant, com us podeu imaginar, i acaba sent encara doncs, més divertit pel lector. Tot i que en aquesta novel·la sí que tenim un conflicte i hi ha una línia argumental més marcada, coses que passen una darrere de l'altra i que generen més coses que van passant. També ve a ser una mica en aquest grup de novel·les de coses que passen en els pobles, no? I que t'ensenyen també com una determinada societat defensa els seus valors i les seves tradicions i com qualsevol canvi que algú fins i tot involuntàriament pretengui fer en aquestes tradicions i en aquests costums implica que tot el poble es revolti o es posi les mans al cap de pensar que alguna cosa canviarà. Tot i que m'agrada molt Jane Austen, no trobo que totes les novel·les de la Jane Austen siguin, o jo no les poso dintre de la mateixa categoria dels llibres que estem parlant ara. Per mi no tenen la mateixa atmosfera les novel·les de la Jane Austen que aquestes de les que estem parlant avui. Però sí que penso que n'hi ha una que potser sí que es podria incloure a dintre d'aquest tipus de novel·les més de bon rotllo, que és Emma. Emma, que potser és la novel·la que ens parla d'una jove una mica xafardera i que sempre té ganes de juntar la gent els uns amb els altres. Crec que sí que té aquest puntet de novel·la de bon rotllo, on tot acaba sortint bé i on tots els personatges tenen el final que esperes que tinguin des del principi. És una novel·la que està plena d'equívocs, que està plena de situacions que a vegades et fan una mica de vergonya aliena, que està plena de molt humor també, i que com totes les novel·les de la Jane Austen doncs, també tenen el seu punt de crítica a aquestes creences i aquesta rigidesa de la societat britànica de l'època.
I per últim us porto un llibre que també vaig llegir fa molt temps, però que també recordo que m'agrada moltíssim, que és La llibreria de la Penélope Fitzgerald. En aquesta història coneixem la Florence, que és una dona que viu en un poble molt aïllat a Anglaterra a mitjans del segle XX, i és un poble doncs, que no té cap llibreria. Ella decideix comprar un edifici en runes que hi ha en el poble i posar la primera llibreria del poble. Aquest fet, que d'entrada pot semblar com tan beneficiós per una comunitat, xoca frontalment amb els interessos del poble i de les forces vives de la comunitat, que no faran més que posar-li traves a la Florence perquè no pugui obrir la llibreria. L'oposició que tindrà la Florence a la seva llibreria serà tan gran que de fet només podrà contractar a una nena de 10 anys perquè l'ajudin a la llibreria, perquè és l'única persona del poble que no vol sabotejar-li el negoci. I quan les coses ja sembla que no poden anar pitjor, la Florence decideix posar a la venda una versió de Lolita de Nabokov en la seva llibreria, i això ja desferma la bogeria en el poble. És una novel·la que potser no és tan amable com les demés de les que hem parlat avui, perquè sí que té aquesta oposició frontal del poble que constantment vol que li surti malament les coses a la Florence, però que alhora és molt divertida per com aquesta dona es van sortint de tots els contratemps que va tenint i va tirant endavant amb el seu somni, que no deixa de ser un altre que guanyar-se la vida amb una cosa que estima molt, que són els llibres. Fins aquí els llibres dels que us volia parlar avui. Dir-vos que no us ho he dit al principi, que de fet els llibres que m'han inspirat aquest recull són el llibre de la senyoreta Bankel i El matrimoni de la senyoreta Bankel, que ja us en vaig parlar, que m'han deixat aquesta sensació tan bona i que tinc la intenció al febrer de llegir-me la tercera part de la senyoreta Bankel, perquè és un personatge que m'ha agradat molt i vull continuar. Us deia, fent aquest recull me n'adono que és una tria que faig habitualment. Aquest tipus de llibres que em fan sentir bé, que són amables, que són entretinguts i que passen fàcilment, et fan passar una bona estona. Espero que hàgiu trobat alguna opció interessant entre tots aquests llibres que us he portat avui. Jo per part meva en tinc uns quants més dels que parlar-vos més endavant, si us interessa. És un gènere que a mi m'agrada i per tant crec que la meva llista d'aquest tipus de llibres s'anirà fent més gran a mesura que passi el temps. Per tant, no us estranyi que més endavant us aparegui amb un altre recull de llibres de bon rotllo i que no us parli de cap d'aquests, sinó que siguin uns altres totalment diferents. Deixeu-me pels comentaris si coneixeu més llibres de bon rotllo, quins són els llibres de bon rotllo que més us agraden a vosaltres, i si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adéu!